El Lleida Esportiu no va passar de l'empat en el debut a la Lliga davant l'Espanyol B. Els Didiáquez van fer una primera part brillant, però no van saber sentenciar el partit amb un 0-2 a favor i ho van acabar pagant. L'Espanyol B va aconseguir les taules en els últims minuts i els blaus van tornar a Lleida amb un regust agredolç. Xerrada d'Imanol Didiáquez amb els seus jugadors analitzant el que va succeir ahir al camp de l'Espanyol B. Tocava treure conclusions d'un partit on els blaus van oferir dues cares. Es va veure un Lleida amb les idees clares tant en defensa com en atac, pero que después de avançar-se el marcador no va saber administrar aquest resultat. Yo creo que el equipo hizo buen trabajo, ¿no? Sobre todo a nivel ofensivo como defensivo. Creo que todos estuvimos muy metidos en el partido y bueno, hay que corregir algunas cositas, pero bueno, eso es normal ahora a estas alturas de temporada, primer partido de Liga, y bueno, a seguir trabajando y a seguir creciendo. Més enllà del resultat i dels últims 15 minuts de partit, el maig va deixar notes positives. Una d'elles va ser Salva Chamorro. El valencià, que va marcar 2 gols, va demostrar que pot ser l'ariet golejador que l'equip necessita. A nivel personal contento, pero bueno, me quedo sobre todo con el trabajo del equipo y que gracias a mis compañeros pues, pude marcar 2 goles. Espero que el equipo entrene esta semana a tope y podamos estar todos disponibles para el domingo y darlo todo. Els blaus ja pensen en el pròxim partit al camp d'esports davant el Saragossa B. Buscaran una victòria que es permeti fer vol l'empat aconseguit ahir a la ciutat esportiva Dani Jarque. La cinquantena d'aficionats del Lleida Esportiu que es van desplaçar a Barcelona van poder veure a la primera meitat el potencial que poden tenir els blaus enguany. Un equip sòlid en totes les línies i amb la intenció de portar el ritme del partit. Amb aquest plantejament, els Didiáquez només van necessitar 13 minuts per avançar-se el marcador. Chamorro aprofitava una recuperació de Diego Sánchez i feia el primer. El valencià no en va tenir prou i 8 minuts després va fer un dels gols de la temporada. Però totes les bones sensacions es van diluir en la segona meitat. Els blaus van perdre el domini de l'esfèric i això ho va aprofitar l'Espanyol per empatar. Primer amb un fort xut de Carmona. I després amb una rematada impecable d'Ivan Sales. Del minut 84 al 87 al Lleida se li van escapar 2 punts.